Mishu, naku. Que vols una miqueta de lleteta? OK. Oh, sorry. Si diguem... Oh. Quin error més tonto. Si diguem... President, sóc de la CIA. Ens ha arribat una informació molt preocupant. Els russos tenen un vídeo seu compromès i li podrien fer xantatge. Un vídeo? Bah, és un farol. L'amenaça d'un rus és menys creïble que les notícies de la CNN. Però, president... Vídeos a mi. Sí. Què és això? Benvolgut, porc capitalista. Si no fas tot el que et diem, farem públic aquest vídeo. Maleïts russos! Mira, jo només espero que votin a la Hillary, perquè si guanyo jo t'asseguro que no sabré què fer. I hauré d'acabar apretant el botó nuclear. Fins aquí no hi ha res que em comprometi. Sus burritos de delivery. Oh, ¡me encantan los burritos! ¡Muchas gracias, compadre! ¡Ándale, tócate una! Pues ¡claro! Ah, ¡ay, ay, ay! ¡Entrar! ¡Canta y no llores! Porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. ¡Ay, que viva el México! Diré que em van posar burundang en el bourbon. Perdoni, que m'ha tocat el cul. No! Mai no em passaria pel cap vexar una dona. Jo sempre dic que les dones s'han d'empoderar contra l'heteropatriarcat. Estic perdut. Si aquest vídeo surt a la llum, perdré tota la credibilitat. He de contraatacar. Una mica més de te, senyora Ivanova. Li asseguro que aquest no té poloni. Ui! Em sembla que s'ha tacat. És una mica marranota, senyora Ivanova. Us juro que us ho puc explicar. Bé, doncs ja no caldrà. Hoo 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 ho